Hi ha qui diu que això del federalisme és la tercera via. Ni seguir com estem, ni trencar. I és veritat, però això no és la tercera via. Des del meu punt de vista és la primera via i a l'hora de la veritat, l'única via. I per tant, val la pena que ho diguem, perquè jo ho sento, jo tinc molt respecte per totes les posicions polítiques, faltaria més, també pels amics i amigues que són o s'han fet o han esdevingut independentistes i que molt sovint ens diuen, bueno, però això del federalisme com ho fareu? I és veritat que a vegades triguem molt a respondre i els donem molts arguments, però escolta, també hauríem de preguntar de tant en quant, i això la independència com ho fareu? Perquè, home, jo ja fa temps que no m'examino de res, però en fi, també sabria posar exàmens, si convingués. I per què deia l'única via? No ens quedem amb les paraules, però és que no hi ha solució fora d'un camí que és el del diàleg, la negociació i el pacte. Y me hacía gracia cuando escuchaba a Susana porque ha utilizado exactamente ese mismo camino, diálogo, negociación y pacto. Y pensaba, yo si ahora lo tacho, me quedo sin discurso. Por lo tanto, oye, otra vez, diàleg, negociació i pacte. No hi ha una altra sortida. Escolteu, ni per la independència, ni pel federalisme, ni per la consulta, ni per la confederació, ni per una disposició addicional a la Constitució espanyola, no hi haurà cap canvi substancial en la relació entre Catalunya i la resta d'Espanya que no passi pel camí del diàleg, la negociació i el pacte. I no ens cansarem de dir-ho.